Joan, bon dia. El Hola, rei Miriam. De la rosa. Hola, què tal? Molt bon dia. Bon Sant Jordi. Ja ho crec, mira. Què? Com estem aquí? Contents, mira. Una rosa uniflora. Espectacular, eh? Molt semblant a les que per Sant Jordi venem. En tenim aquesta, que és una de les varietats més famoses, però pensa que de roses vermells n'hi ha cents de diferents, o sigui, podem escollir. Perquè aquí estem mirant un roser, no estem mirant una rosa, que potser és tendència regalar també un dia com avui un roser. Doncs sí, pensa que si aquest roser el plantes a casa, pots collir la flor, fer-la servir per Sant Jordi, i el roser plantar a la casa. A més, és una planta que si la cuidem bé ens pot durar fins a 100 anys. Caram, escolta'm, o sigui potser, potser més que algunes parelles i tot. Ja ho crec, evidentment. M'expliques una mica quins tipus puc trobar? Perquè aquesta, diguem que és la típica, eh? Aquesta és la típica, que en diem uniflores, perquè uniflora. La majoria fa tan sols una flor per brot. Després hi han els rosers meravellosos, que són els poliantes o multiflores, que en lloc de fer una rosa, si està a la planta ben alimentada, fins a 100 o més flors per planta. Mare de Déu. I a més floreix quasi durant tot l'any, fora l'hivern. Aquests rosers són els més indicats per plantar en jardins, en balconeres, en parterres, perquè no paren de florir. Molt bé. I escolta'm, aquí també em veia quin tipus de rosa és, perquè és impressionant. Bé, això són rosers enfiladissos, rosers trepadors, que també en plantem pocs, perquè fixa't tu el que és capaç de donar un roser una mica ben cuidadet, una mica ben regat. Sí, aquest està impressionant. Amb un test, No paren de florir si està al seu lloc, que és el sol i el ple vent, eh? El roser li agrada el sol i el ple vent. És ah, sí? Una planta sol i vent. Mediterrània Home, per excel·lència. Home, podríem dir com l'olivera o la vinya. Exacte, potser. Està molt a prop, és tan autòcton com l'olivera o el garrofer o la vinya. A mi m'han dit que si jo rebo, per exemple, una rosa d'aquest color o d'aquest, ja puc començar o a tremolar o a posar-me molt contenta perquè cada rosa, el color, depèn, té un significat. Hem de descobrir el llenguatge de les flors. Si jo regalo una rosa a la meva veïna i la regalo una rosa de color vermell, potser el marit dirà, home, aquest senyor es passa una miqueta. En canvi, si tinc la delicadesa de regalar una bellíssima rosa, de color rosa o un blanc tendre, doncs aquell home igual no agafa aquest atac de celos, no? No se'ns enfada, eh? O regalem una rosa a la nostra mare o a la nostra germana, tampoc cal que sigui la rosa vermella. En aquest moment, el dia Sant Jordi, podem trobar en el mercat 50 roses de 50 colors diferents i cada una d'aquestes roses té un significat diferent. Fixa't tu si l'amor és extens. A més dels llibres, a través de les flors, podem rebre imatges, podem rebre l'amistat o la passió o el companyonisme de la gent que ens envolta. M'ensenyes quines són les novetats d'aquest any? Bé, cada botiga té les seves novetats. Cada creador, cada artista de flor té les seves novetats. I nosaltres us presentarem les nostres amb molt de gust. Doncs som-hi, Joan. Anem-hi. La rosa, eh? Cada any, totes les botigues de les flors tenim les novetats, no? Però aquest any, la nostra novetat és aquesta rosa. Ai, coi! Que, com que sabem que les roses es penseixen molt aviat, aquesta rosa va col·locada dintre un espai amb humitat, amb una esponja humida. En aquest cas, es pot durar 10, 12 o més dies amb aquest article. Aquesta manera de subjectar tan fàcilment una rosa amb un això suport. És molt pràctic. És molt pràctic i, a més, si el gerro té aigua, la rosa tindrà també doncs, una durada important. No? La gent diu, com la puc conservar millor? Jo et diré que quan me la regalen, li poso a dintre el gerro una aspirina. Faig bé? Sí, fas bé. Sí? Ara, el més important és que no la posi en un lloc amb massa il·luminació, massa calor. I, a més, dia per altre, si tallem el bord en diagonal, la planta és capaç d'absorbir més aigua. Això és important. L'aspirina desinfecta, o sigui que té la seva ajudeta. És una bona ajuda, eh? Joan, molt bona diada. Feliç Sant Jordi. Igualment. Gràcies. I visca la rosa. Gràcies per aquest dia tan fantàstic. Igualment. Bon dia. Gràcies.